Estira, mami, estira! Pero si ya tires, señorita calata, que este corsé me ha delicat. Ai, que tiras un pedido una mucheranga. No patis, que está ni estira, com si fuera el bou amb corda. Casa, això està molt complicat. Complicat? Complicat és entendre un de pego. Fes força! Que no tanca! Això està més apretat que un madrileño en una plaça cullera. Sense por! Vull que em deixes la cintureta de Rosalía. La de Rosalía no sé, però la de Rosita More, igual. Ai, no puc més. Ai, ai, quina calor, filla. Ai, per favor, estic més cansat que una clavària després de pujar al calvari en tacons. Mami, és tan injust si jo em cuide. Per favor, senyoreta Carlata, si vostè menja més que una revolta al riu Mississippi. Jo? Si tots els matins em faig mitja llesqueta de pa en oli i prou. Mitja llesqueta de pa? Si este matí la vi que s'engolia un entrepà en blanc i negre, cacau i una casalla. Xica, mami, la casalla és per rotar. I en què diuen de les carretines que són fines? Tanta educació, tanta escola de pago, pa què? Si després païs encollidors de taronja. Mami, torna a estirar, que ja em note més lleugera. Mira, jo no puc més. Jo no puc més. Producció, per favor. Per favor, que algú m'ajude. Que algú m'ajude, perquè és que no puc. És que no puc. Va. A veure, Carolina, és que antes de gravar no te pots pegar aquestes fartades. Li diu el mort al degollat. Per testimoni. Adeu, posa per testimoni que no aconseguiran esclafar-me. Viuré per damunt de tot això i quan ja hagi acabat mai tornaré a saber què és la fam. Ni jo ni ningú dels meus. Encara que haja d'estafar, de ser una lladre o assassinar, adeu, posa per testimoni que mai tornaré a plantar taronges. Senyorita Calata! Senyorita Calata! Un telegrama! Un telegrama a la cooperativa agrícola! Mami, mami, no crides tant. Encara se n'assabentaran els de Sud-àfrica. Senyeta Calata, senyeta. De la cooperativa, senyeta Calata, que volen que arrenquen tota la taronja i que planten caquis, que estan pagant los morbe. De veritat, eh? Amb tant rebé que estaven quan només tenien plantacions de cotó. Tota la raó de senyeta Calata. A veure si per fi legalitza la marihuana perquè trobe que és la millor opció per a l'exportació del Camp València. Oi, sí. Amb la terra i el sol que tenim ací, segur que eixirien unes varietats boníssimes. I taronja i marihuana? Un cabàs, la mandariguana, la porrolate... Escolta, jo hi veig negoci, eh? I molt millor que el caqui. Em va parar? Vostè sempre ha tingut molta vista per negoci.